Comencem aquest viatge a Zanzíbar i Tanzània. Hem dormit aquí, Tembo Hotel. Està a 15 minuts de l'aeroport i hem arribat ara, hem dormit aquí. Hem esmorzat, us ho ensenyo. I ara marxarem a fer el primer dia d'excursió. Superxulo per dins, amb aquest estil colonial. Té piscina i aquí el restaurant amb la platja. Ens ha vingut a buscar el Miqui, de temps de grup. I ara esperem un senyor que ens portarà amb barqueta cap a Prison Island. Adéu, hotel! Fins després! Després ens banyarem a la piscina quan tornem. Diguem-li hola! I hem desembarcat. Això és el que hem vingut a veure aquí. És un santuari de tortugues gegants. En tenen més de 100. Va ser una donació de les Seychelles, del sultan que hi havia llavors. I ara s'han anat reproduint i en tenen moltíssimes. Mira com es mou la gegant. Hola, Blai. També hi ha una de les grosses al fons. I ara anem a veure el que era l'antiga presó. La puerta original. Ah! Esta era la puerta original de la prisión, pero está un poco restaurada. Aquesta presó es va acabar de construir al segle XIX, quan governava el sultan d'Oman, aquí a Zanzíbar, i quan es va acabar, just van abolir l'esclavitud a l'Àfrica i llavors no es va utilitzar com a presó com a tal, sinó com a lloc per fer quarantenes. Acabem d'arribar al banc de sorra. Iuhu! Rollete, I aquí cuinant el peix aquí a la sorra. Aquesta és la nostra taula que ens tenen aquí reservada. Va, que us ensenyo que estan cuinant. Oh, que guai! Hola! ¿Qué guay? ¿Está freda o calenta? ¿Está freda? No, una mica. No, bueno, està bona, però no està calenta. No està bullint. T'agrada? Sí? Quan l'Elna vegi que hi ha gambes a la planxa, li m'agrada. Ja som a l'hotel, farem un piscinasso i ara ens anem a buscar per portar-nos cap a Jambiani, que és la zona de platja on estarem aquests dies. Una passada, és superbonic. Ha vingut una família holandesa que marxaven de l'illa i que ens regalaven tot això per la platja, un cubell i tot. Així que ens anem cap a Jambiani ben preparats. Adéu, Tembo Hotel! Ens heu vingut a buscar l'Ismael i marxem. Què? Es diu Ismael. Oh, que guai! Si està aquí el karaoke! Oh. Que guai!